Hola, molt bona tarda. Avui he vingut fins a la seu del Col·legi d'Arquitectes de Tarragona perquè jo, la veritat, que no en sé massa d'arquitectura, però sempre és un bon moment per aprendre'n i més si es tracta d'un dels arquitectes més importants de la demarcació, com va ser Jujol. Al costat m'acompanya en Jordi Romera, que és el president del Col·legi d'Arquitectes aquí a Tarragona, per parlar d'un conveni que s'ha signat avui i que a partir d'avui és un abans i un després, no?, en aquesta figura de Jujol a Tarragona i a la demarcació. És que, hola, encantat. Mira, és que han passat moltes coses, no? El primer que ha passat és que el col·legi, ara podem dir allà amb molta tranquil·litat, serenor i amb tot orgull, que el Col·legi d'Arquitecte ha rebut la pràctica totalitat del seu arxiu. La segona cosa, i jo crec que també és la segona cosa que també és important, és que tot això és un camí molt, molt llarg, molt llarg, que portem molt de temps treballant i ara deia d'alguna manera informal, deia, diu, hi ha molta energia continguda que l'estem alliberant pràcticament avui, pocs dies, no? Llavors, una de les tasques que havíem fet d'aquesta idea, diu, aquest món Jujol dona per molt, hi havia una de les qüestions molt importants que volíem, era fer difusió de tot això que ara ja vull compartir, no? Volem compartir com a col·legi, tenim l'arxiu, volem fer difusió de l'arxiu, volem tenir un edifici per l'arxiu, però també volem fer més coses, volem ensenyar l'obra de Jujol i volem fer coses. Llavors, quan vam tenir unes converses molt informals amb el Saül, en seguida va dir, oh, això és fantàstic, el Saül. Parlo Saül Garreta, és el president del Port, eh? El que passa és que és amic i ho puc dir així, i llavors hi va dir, home, és que encaixa perfectament amb els valors del Port. Això ho he dit abans a la roda de premsa, però encanta perfectament els valors del Port, la idea d'un personatge com Jujol, que era una persona brillant, genial, polièdrica, que a més encaixa perfectament amb aquest concepte d'arquitectura quilòmetre zero circular, com diríem. Ara fem servir paraules molt concretes per coses que passen ara, però que ella feia és reutilització, adaptació de lo que hi havia, apropiació de lo que hi havia, tota aquesta genialitat de Jujol, doncs encaixava perfectament amb els valors que el Port anuncia. Bé, encaixen perfectament els valors actuals. Aquesta és una de les gràcies, la seva modernitat que hem parlat abans i molts companys han dit, Jujol no era modernista, era modern, i per mi em sembla maco de dir, i aquesta modernitat encaixa perfectament amb el que vivim ara. Nosaltres, el col·legi, volem posar en valor i nosaltres estem aquí per fer difusió de la seva figura i la seva obra, sobretot. Com dius, aquesta difusió és l'objectiu principal i de moment el que sí que tenim clar és que el 2025 tindrem el Tinglado 4, una exposició, el Tinglado 4 del Port, una exposició amb algunes de les seves obres. Aquest és l'objectiu. Bueno, les obres, no sé si són les seves obres, ja veurem, no sé què voldran fer els comissaris, m'entens? Perquè jo crec que a vegades quan ells volen ensenyar coses són més brillants que a vegades, però sí, la idea és que puguin ensenyar coses i que puguin ja començar a donar a conèixer d'una manera com més popular, crec jo, la figura de Jujol, que per ara diu és molt, i que té molt de reconeixement internacional, molt més del que la gent es pensa, és molt més universal que allò, que la gent pensa. És una persona que internacionalment està tremendament, tremendament reconegut i que abans ho deia i intentava no exagerar, dient que serà com Dalí per Figueres, serà com el Pau Casals al Vendrell, que serà com Gaudí ara a Barcelona, encara que sigui de Reus, m'entens? Però i serà aquesta figura que jo crec que passarà a Tarragona, a Jujol, estarà molt vinculat a Tarragona i les seves rodalies. I dins d'aquest gran camí llarg i macroprojecte també hi ha la part d'acabar tenint un arxiu de Jujol. Bueno, això, de fet, com a col·legi, és el nostre objectiu principal, tenir un espai habilitat per conservar, investigar, fer difusió, musealitzat, en el que puguin, com si fos una obra més de Jujol, que puguin, la gent pugui visitar, pugui gaudir i sobretot pugui conèixer i generi coneixement al voltant de la figura de Jujol i tenir-lo aquí al costat, que era voluntat precisament expressa de la seva família, dels seus fills. I ells volien que estigués aquí al col·legi i
expressament volia que hi hagués un arxiu a la Casa de les Ànimes, que és un edifici que té aquesta doble condició d'estar a tocar del nostre col·legi, per tant, comunicable, per tant, puc aprofitar recursos com una arxivera que ja tenim, però, a més, està a tocar del Gremi de Pagesos de la Iglesia de Sant Llorenç, on el Jujol té peces importantíssimes, artístiques i molt maques. És que cal destacar-ho, no?, que amb la intenció de posar l'arxiu a la Casa de les Ànimes, que està just aquí al costat del col·legi, el que esteu fent és seguir la voluntat que va marcar el testament al seu propi fill, no? Exactament. O sigui, això deriva de moltes converses i ell ho va veure clar, cosa forma part una miqueta del treball intens que ha fet el col·legi parlo de Josep Maria Jujol Júnior, que li deia amb el fill, ell es feia dir Júnior, i forma part d'un treball intens que hem tingut i en què ja visualitza clarament que era una gran opció, i la veritat és que hem d'agrair molt la confiança que ha fet el Col·legi d'Arquitectes per fer donació del seu arxiu i pràcticament de quasi tot el que tenia, efectivament. Doncs clar, ara només queda anar a poc, entenc, gaudint també d'aquest camí llarg amb l'objectiu final, gaudint i treballant molt. Hi ha molta feina, però molt engrescadora, que lògicament no acabaré jo, entens, que els que vinguin tiren endavant, però bueno, no sé, nosaltres amb el motor encès i les màquines a tope per fer molta feina, fer el que calgui. Estarem sempre pendents de veure aquests avenços, no? Que al final l'objectiu final és molt bonic, que és al final una persona de Tarragona, un arquitecte de Tarragona, donar-li la importància que segurament es mereix i que fins ara no estem sabent valorar, no? És exactament així. Hi ha molta gent que el sap valorar i molta gent que desconeix que existeix. Llavors, jo crec que hem de buscar aquell punt de sabidoria, no? En el que la gent sàpiga qui és Jujol, la gent conegui la seva obra, la gaudeixi, perquè en el fons és un privilegi i poder entrar a visitar algun dels seus edificis i al·lucinar, no?, amb aquell món, no?, que ell genera, i que això és la gràcia, en el fons és gaudir, en el fons és com, no sé, hi ha coses més difícils en la vida, però ensenyar coses que a la gent li agrada està molt bé, m'entens? I és el que volem, ensenyar coses que a la gent li agradarà moltíssim, segur, que valen molt i que valen molt la pena, i entendre també el seu món, el seu cosmos, m'entens? Doncs ja ho veieu, gran esforç del Col·legi d'Arquitectes, no només de Tarragona, sinó del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, per donar visibilitat i donar importància a l'arquitecte tarragoní Jujol. Estarem pendents d'aquesta exposició, que serà el primer pas al Tinglado 4 del Port, i estarem pendents de les novetats respecte a tot aquest gran projecte que va per molt llarg. Moltíssimes gràcies al Jordi Romera, que és el president del Col·legi d'Arquitectes de Tarragona. I gràcies a tu pel teu temps i pel vostre temps, perquè s'ha allargat bastant aquest acte, però bueno, mira, crec que valia la pena explicar-ho bé. I tant. I amb vosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adéu, adéu a tothom.